Per dur a terme la panoràmica, anirem al menú d'arxiu Automatitzar Photomerge. A continuació, obrirem els arxius que inicialment haguem fet per la panoràmica, els localitzarem al disc dur, els seleccionem i els obrim. Veiem que es col·loquen en la relació dels arxius a obrir. Quan apretem l'OK veiem que es van obrint cada una d'aquestes fotografies, tot col·locant-se en una capa individualitzada en la paleta de capes. A continuació, Photoshop fusiona les imatges. Quan acaba, ens queda la panoràmica muntada amb un fons transparent. Podem veure com les capes encara estan individualitzades. Tot seguit les acoplem i l'espai transparent que teníem a la imatge es converteix en un espai en blanc. Per fer-ho anirem al menú de selecció, seleccionarem el blanc i a continuació expandirem la selecció uns 15 píxels per tal que la selecció cobreixi part de la fotografia existent. A continuació apretem la tecla suprimir i triem l'opció de rellenar según contenido, reomplir segons el contingut. Photoshop el que farà serà omplir aquest espai blanc que tenim ara amb la continuació de la fotografia. D'aquesta manera les zones contigües al cel s'ompliran amb cel, les zones contigües als edificis s'ompliran amb edificis. Al final podem veure el resultat del procés. Per acabar, veiem la panoràmica muntada.